Avui estem a Montserrat Fornés, al Baix Guinardó de Barcelona, a la fleca que va rebre el reconeixement per elaborar el millor pa de pagès català de l'any 2022. El seu és també un pa rodó, un resultat exquisit d'unir bones farines, bones mans, fermentacions llargues i massa mare de cultiu propi. A Montserrat Fornés dominen l'art de fer bon pa des de l'any 1890. Formen part de la IGP Pa de Pagès Català i avui els volem conèixer amb vosaltres. Acompanyeu-nos! Ens endinsem a l'obrador de Montserrat Fornés i estem amb el seu responsable i el seu cap, en David Hernández. Moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes de Montserrat Fornés i ens agradaria, per començar, que ens expliquessis quan i com va començar el vostre projecte. Bé, el projecte de Montserrat Fornés va començar l'any 1894 amb la família Casamitjana. La família Casamitjana ha tingut diversos obradors per la ciutat de Barcelona, però sí que des de fa molts anys ja es va instal·lar aquí al carrer Castillejos, on ells han fet el seu camí i farà vora uns 4 o 5 anys els nostres camins de Montserrat Fornés i el meu es van creuar i és quan vam començar el projecte del que ara estem vivint aquí a Montserrat Fornés, que bàsicament és una fleca artesana on fem pa, on fem bruixeria, on tenim algunes pinzellades de pastisseria i el que intentem bàsicament és treballar bé. Segurament no tenim la veritat absoluta de fer les coses, però sí tenim molt clar que ens agrada molt el que fem i cada vegada ens agrada més com ho fem, perquè li posem molt carinyo, li posem molt respecte als ingredients, als processos i a les persones que estan darrere d'aquest projecte i aquesta és la filosofia de la Montserrat Fornés des de fa 4 o 5 anys, que és fer les coses bé i sentir-nos orgullosos del que fem. I fer les coses bé, aquí tenim el resultat, el millor pa de pagès català, IGP de l'any 2022, que va ser el vostre. Explica'ns una mica quines particularitats té aquest pa, que a la vista està, que té una pinta deliciosa, però explica'ns una miqueta com el feu, com el coeu, quins ingredients porta. Mira, nosaltres bàsicament entenem que un pa, sigui pa de pagès o sigui un altre pa, ha de tindre un color que no sigui pàl·lid. Per nosaltres això és molt important. Ha de tindre un color buscant un color carmel cap amunt. Aquí ja va una mica en funció del consumidor. A mi personalment m'agrada el pa que estigui ben cuit, perquè un pa que està ben cuit ens dona més conservació, perquè la crosta ens està protegint de l'exterior a la molla, que bàsicament el que ens interessa i ens dona conservació és això, és una bona crosta. Després hem de tindre una bona sola, que estigui cuit amb un forn de sola i després, evidentment, la suma d'un bon forn, amb uns bons ingredients, amb un bon procés, el que ens dona és un interior que té bon sabor, que té bon aroma i té una conservació molt interessant, que és el que busquem amb un pa avui en dia. I amb el cas del pa de pagès català és un dels aspectes tècnics que s'ha de tindre molt en compte a l'hora de vendre amb el client, a l'hora de competir amb el concurs del millor pa de pagès català. I això és el que nosaltres entenem. I amb el teu permís, a part, una de les coses molt interessants d'aquest pa és que és un pa molt cruixent, té una pinta de pa molt saludable i has parlat de diferents particularitats. Per exemple, el tipus de forn. El vostre pa és un pa que es cou amb un forn especial. Ens pots explicar una mica més com és aquest forn? Bueno, bàsicament el nostre forn és un forn de sola. Nosaltres podríem coure el pa o la bolleria tant amb un forn de sola com amb un forn d'aire.
Nosaltres entenem que el pa s'ha de coure amb un forn de sola, llavors és una pedra refractària que té unes resistències que escalfen aquesta pedra, nosaltres introduïm el producte, evaporem i aquesta escalfor que rep la pedra i transmet el pa és el que li dona aquest volum. Després, evidentment, aquesta càmera de combustió té una humitat i és el que fa que tot funcioni com ha de funcionar. I aquí tenim el resultat, perquè el tenim en diversos formats. Aquest seria, corregeix-me si m'equivoco, el de quilo. Aquest és el de quilo. I el de mig, que també anem a mirar el de mig. I una altra de les particularitats que té el pa de pagès català amb indicació geogràfica protegida és la massa mare. Què és la massa mare? Explica'ns quin és el detall que li dona aquest toc de qualitat al pa de pagès català amb indicació geogràfica protegida, David. Bueno, podem començar per què és la massa mare. La massa mare, bàsicament, és un preferment. Nosaltres barregem, en aquest cas, aigua i farina, ho deixem temps i és un procés espontani. Es van primer generant unes bactèries, aquestes bactèries també generen uns llevats i és això el que ens dona després que tenim un producte més natural. El que estem fent és una fermentació espontània. En el nostre cas, en el cas del pa de pagès català, nosaltres li posem una part important de massa mare de cultiu i a més li donem una part petita de llevat per iniciar l'activitat fermentativa. Nosaltres entenem que podem treballar només amb massa mare, podem treballar només amb llevat o podem treballar amb massa mare i llevat, que és en el cas del pa de pagès català és com treballem. I David, Montserrat Fornés, formeu part de la IGP Pa de Pagès Català, el pa amb indicació geogràfica protegida. Vosaltres sou forners artesans, estem veient aquí la manera específica de fer un pa saludable. Aquells forners artesans també, què els diries tu perquè s'adherissin o s'unissin a la IGP Pa de Pagès Català? Home, jo els diria d'entrada que formar part de la IGP, d'entrada cada any entres amb una auditoria externa, que ve la IGP a fer-te una auditoria del teu producte, en aquest cas del teu producte concret del pa de pagès. Això, vulguis que no, ja t'obliga a estar amb un criteri, perquè si no estàs fora. Després parlem del concurs. Bàsicament el concurs és el gran al·licient d'estar a la IGP, perquè vulguis que no, el concurs et fa... és un altaveu. Nosaltres hem estat 4 anys desenvolupant el nostre pa de pagès, amb la intenció d'anar a competir. Aquesta evolució és la que s'emporta el client. Aquest coneixement que hem adquirit durant aquests anys, fins que hem guanyat, se l'emporta tot l'equip, perquè és un treball que hem fet tot l'equip. Hem provat, ens hem equivocat, hem compartit idees, hem fet proves per veure si anant per aquest camí aniríem millor, anant per l'altre aniríem millor, ens hem equivocat un tou de vegades, fins que al final hem arribat aquí. I ara mateix, tot aquest coneixement el té tot l'equip. O sigui, tot l'equip que treballa aquí, siguin dintre de l'equip titular, siguin estagiers, sigui qui sigui, tothom està fent pa de pagès i tothom té aquest coneixement. I evidentment, nosaltres aquest any com a guanyadors no podrem competir, però l'any vinent hi tornarem i evidentment haurem de tornar amb una evolució, perquè si no tornarem a estar com a l'any 2022 i nosaltres entenem que hem d'evolucionar. Llavors, resumidament, la IGP és això, és evolució. Evolució com a forner o fornera, evolució del teu producte. No vol dir que farem alguna cosa millor, però segurament buscarem una manera de fer-lo més àgil, més conservació, més aromàtic, el que sigui, el que nosaltres busquem per aquell any. I això ens ho dona el fet d'estar a la IGP i les ganes. Bàsicament, això és el que jo crec que ha d'agafar un forner o fornera per estar dintre de la IGP. I clients satisfets, David, perquè nosaltres portem tot aquest matí a Montserrat Fornés i la veritat és que els clients surten de la fleca amb un somriure i venir a Montserrat Fornés ens entra gana
David Hernández, de Montserrat Forners, moltíssimes gràcies. Et tornem a donar l'enhorabona per aquest premi, per aquest reconeixement, i la veritat és que un premi merescut, perquè el pa té, és deliciós. Moltíssimes gràcies. Gràcies.